Mira, com jo crec que la majoria de vosaltres sabeu, les titulacions que oferim el postgrau i el màster en infermeria quirúrgica i el postgrau d'administració sanitària per formar administratius sanitaris. Aquest és el 6. La Maite us explicarà què és el que... Hola, Maite. Doncs en aquest espai hi treballa tant els alumnes d'infermeria, el que fan és treballar sobretot la higiene del malalt. Ninots que ens ajuden a fer les simulacions. El que ocasiona és una persona que té persones dependents, això